Això és la lletra d'una sardana que va musicar Enric Morera. La lletra és d'en Josep Maria de Sagarra, que aquest any fa 130 anys del seu naixement. És la cançó dels catalans, per cantar amb totes les venes i amb un alet que no mor, sols amb plau d'una tornada que tots la sabem de cor. Llibertat diu quan comença, Catalunya diu després, llibertat i Catalunya no cal que digui res més. Si la cançó sembla vella, mai de sentir-la n'hi ha prou. Les ungles de cada dia li donen un aire nou i lliga amb totes les coses, amb el negre i amb el blanc, amb els pals sense banderes i amb les banderes de sang. Català d'aquesta terra, tu que escoltes el teu pit, tot allò que vius i enterra de vergonya i de despit. En les teves nits amargues t'han sobrat els pensaments, les paraules eren llargues i han estat curtes les dents. Si les lluites són enceses, cal que tinguis una mà que no es fia de promeses i que va de dret al gra. Perquè hi ha molt temps per viure, moltes ales en el món, i a la pell que vol ser lliure no li manca estrella al front. Català, l'espiga és dura per la falç que sap segar i caurà allò que ha de caure si ets català.